Ja som, de ple, al mes de febrer. I seguint la inexorable roda del temps, ja hem passat al cicle de Carnaval. I enguany, per les circumstàncies del calendari, i immediatament darrere, ha tret el nas el dimecres de Cendra, per donar inici al temps de la Quaresma. En aquest petit bull de dies de festa barregem tradicions cristianes i tradicions paganes. De fet, el dia que dona inici a la Quaresma, el passat dimecres 14 de febrer, dimecres de Cendra, esdevé també el dia en què tanquem el temps de Carnestoltes. Ho fem amb l'enterrament de la sardina. En el breu vídeo adjunt, a continuació, hi podreu veure unes imatges de la celebració escolar del Carnaval. Un moment màgic de Gresca. Un moment màgic protagonitzat pels nostres infants de primària, amb l'animació d'educadors, però també de joves del cicle formatiu d'activitats físiques i esportives. Ja no sé com fer-ho, m'ha arribat de les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res. Intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades. De tu ja no em puc creure res. No. Ai, m'està, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat de les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res. Intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades. De tu ja no em puc creure res. No. Ai, m'està. De tu ja no em puc creure res. No. Ai, m'està. Els antics romans ja celebraven aquesta festa del Carnestoltes, però la dedicaven al déu del temps, Saturn, i per això en deien les Saturnals. Eren uns dies en què no hi havia discòrdies, i els tribunals no jutjaven, i les accions militars se suspenien. Tampoc no hi havia restriccions socials de cap mena. Fins i tot, els criats i els esclaus tenien uns dies de plena llibertat. I a més, s'intercanviaven el paper amb els seus amos, és a dir, els amos eren esclaus i els esclaus eren amos. Nosaltres, certament, no vam arribar a tant, però ens emociona especialment que, a més de significar la festa, es produís un d'aquests moments màgics que distingeixen la nostra escola. La vivència compartida entre l'alumnat de diferents edats i etapes, un dels punts forts de la nostra proposta de valor com a col·legi. Ara, més que mai, una escola 3-21 anys. Bon dia i molt bona setmana.